gols del Riga al Barça. Escoltem Roger Grimau, Riga. Corre, la porteria i el gol. Arriba. Aixeca l'esfèrica, buscant a Messi, la controla a l'interior de l'àrea. Atenció, Messi, rebella Messi, gol, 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 gol. Ha marcat Messi, ha marcat Messi, ha marcat Messi. Iker Romero, el gladiador blaugrana. Totes les emocions, tots els esports, els tens a TV3. La televisió, com a tu t'agrada.